Jo sóc la Núria Costafreda Simón, tinc 84 anys, sóc filla de Cal Picolín i tota la vida he treballat a Cal Picolín. Soc en Josep Costa, tinc 69 anys i visc al Prat des del 1958, quan es van fer les Cases de la Seda. El projecte Memorables és un projecte que es fa a tercer d'ESO amb els nens i nenes de l'Estany de la Ricarda, que consisteix en anar a fer-los unes entrevistes a la gent gran que ha viscut al Prat des de petits o que han viscut molts anys sobre la seva vida perquè no es perdin aquestes històries. Primer de tot vam seleccionar uns grups amb qui volíem anar per fer les entrevistes i després entre tots vam decidir un tema que va acabar sent l'estiu al Prat de quan érem petits. I després vam fer unes preguntes relacionades amb la persona que li havíem de fer l'entrevista, vam anar a l'arxiu per conèixer més coses del Prat i de la seva història, vam quedar amb les persones que li havíem de fer l'entrevista, vam fer les preguntes i ara estem editant els vídeos. El que es feia és posar una tarima aquí al mig de les cases i venia una orquestra. I jo recordo que hi havia rock. A la mateixa orquestra tocaven rocks, no? Jo recomanaria a la gent veure aquests vídeos perquè és que són molt interessants veure com l'evolució del Prat i l'evolució de les persones també, com eren de petits, com tots. T'ensenyen les seves fotos, les seves tradicions amb familiars, t'ho ensenyen tot, s'obren per tu. Fa molt temps, nosaltres aquí al barri de la Barceloneta fèiem una foguera. Llavors hi ha una tradició que és que a la muntanya del Canigó hi ha un foc que allà sempre està cremant el poble, com si diguéssim, i la nit de Sant Joan el pugen a dalt la muntanya. Sempre n'hi ha ganes d'escoltar a la gent gran, no? Com expliquen la seva vida, amb la il·lusió, amb tot. I també ens volen escoltar a nosaltres moltes vegades. Veure com tenien la seva visió, com tenim la seva visió de quan ells eren petits. A mi personalment el projecte Memorables m'ha agradat molt, ja que em sembla molt interessant parlar amb gent gran. Des de ben petita m'ha agradat molt conèixer les seves històries i m'ha semblat molt maco veure com parlaven de quan eren petits, com reien recordant anècdotes. Les persones amb les que parlaven ens explicaven tot amb molta il·lusió. És molt important saber on vivim. El Prat és una memòria històrica i que és molt bonic saber on estem i què va passar. Jo crec que és necessari conèixer la vida de la gent gran per evolucionar nosaltres també com a persones, perquè estem en una època on no ens expressem, jo crec, com deveríem expressar-nos. El projecte Memorables m'ha portat moltes coses bones, com coneixements que no sabia del meu poble, del Prat, i coses molt típiques de l'estiu del Prat de fa molts anys, que la veritat és que són molt interessants. I em sembla que la gent gran té moltes coses a aportar a nosaltres, moltes coses.